barrejar fotografia, música i noves tecnologies pot donar resultats sorprenents, atractius per a tots els públics. Precisament, al centre de Barcelona s'hi pot veure una exposició que proposa una reflexió sobre les possibilitats de les noves tecnologies i pensant especialment en els més petits. Això és un instrument musical creat per un artista italià utilitzant objectes quotidians. Llavors nosaltres podem crear ritmes a través de la tauleta. Veiem com a cada pista vaig marcant els impulsos i les capses responen. Pasta, llavors... Nosaltres volíem fer un joc perquè els nens composessin música de manera molt senzilla. Amb un format tipus puzzle, tenim 10 instruments i ells van agafant petites melodies i les van encaixant. És una aplicació educativa perquè els nens puguin fer cançons. Es diu Talk and Roll i l'ha creada la productora Mini Música. La idea és que tot sigui fàcil i intuïtiu i que després es puguin compartir les cançons. I escollim la trompeta. L'aplicació s'ha presentat a l'exposició Músic i Arts, que es pot veure al Mobile World Center de Barcelona. La mostra recull les noves tendències en música i cultura digital, propostes imaginatives i que potser en el futur poden obrir camins. Això és un quadre, un marc. Això són fotografies exposades i estan fetes per una nova generació d'artistes. Són una gent molt jove, són un col·lectiu d'artistes que es diuen Luzen Kids, tenen 18 i 21 anys. L'iPad per ells són tres coses en una. És la seva eina de creació, és la seva eina d'exposició i és la seva eina de distribució. L'artista català Marc Canet i l'estoniana Bàrbara Giliaeva han creat uns castellers digitals, una torre humana formada per tots els visitants que ho vulguin, la més alta que s'ha construït mai. Portem ja més de 2.000 persones que formen part de la torre humana més alta del món. La manera de participar és molt senzilla. El visitant arriba aquí i el que fem és digitalitzar la seva imatge perquè després passi a formar part de la torre humana més alta del món. Amb la tecnologia podem arribar a assolir fites que l'ésser humà no pot. L'exposició organitzada pel Mobile World Capital té altres instal·lacions que conviden a la reflexió, com aquesta que agafa tot de paraules claus de hashtags que s'han trobat a les xarxes socials i les converteix en formes en moviment. Genís Corman, TV3. Barcelona.